de Dénia, president de Junta Local Fallera, alcalde de la nostra ciutat, regidor de festes, cors d'honor de les Falleres Majors de Dénia 2018, autoritats, presidents i Falleres Majors 2018-2019 de les distintes comissions falleres, amics de la Festa de les Falles, bon dia a tots. Un any més, el col·lectiu faller de la ciutat es torna a reunir de nou per tal de finalitzar un altre exercici faller amb l'acte d'acomiadament de les Falleres Majors de Dénia i les seues cors d'honor. Un punt i final que donarà pas a les noves il·lusions dels nous càrrecs per a les pròximes festes josefines. L'acte d'avui vol ser un immens agraïment públic a una tasca meravellosa que han realitzat ostentant el títol de Fallera Major de la seva ciutat, Carla i Melanie. Tot té un inici i aquest comença amb la nostra tradicional telefonada que any rere any es realitza desvetllant el nom d'una xiqueta i una senyoreta afortunades per ser les Falleres Majors de Dénia. És a partir d'ací quan comença per a elles un any on, acompanyades de les seues cors d'honor, han pogut gravar dins dels seus cors tota una experiència única del que ha sigut la Festa Fallera, escrita per sempre amb lletres d'or.
començar l'acte demanem la presència dalt d'aquest escenari del nostre president de Junta Local Fallera, el senyor José Vicente Benavente Faus. Falleres mayores de Denia, señor alcalde de la ciudad, regidor de festes, autoridades, cors de honor de las falleres mayores de Denia, companys de la Junta Local Fallera, presidents y falleres mayores grans i infantils dels exercicis 2018 i 2019, falleres mayores de Xàtiva, Alcira, Elda, regina de les festes de Elda i bellesa del foc de Sant Vicenç del Raspeig, falleres, fallers, bon dia a tots. Vull aprofitar la introducció d'aquest acte per fer tres xicotetes reflexions al voltant del món de les falles i quatre agraïments justos i necessaris. En primer lloc, dir-vos, que és el que dic sempre, però sempre m'agraïvo, que estem així perquè som fallers. I ser fallers és un sentiment, una manera de viure i d'entendre la vida. Un sentiment de valencianià que ens envolta i que ens atrapa. No oblidem mai, este. Tots junts tenim tota la força del món i devem continuar així. En segon lloc, molt breument, el que hem fet fins ara pense que ho sabeu tots ja. Què farem? Us continuarem el mateix, modernitzant el que es puga les falles de Denia, sempre amb el beneplàcit, això sí, de l'Assemblea General de la Junta, fent propostes, cursos, jornades, tot allò que faci falta per tal de mantenir les falles de Denia com a un referent faller dins i fora de la nostra comunitat. Per últim, en tercer lloc, celebrem enguany els 90 anys de falles a Denia. Millor dit, d'una falla plantada amb la seva comissió corresponent, tal com les coneixem avui, la Unió Fallera del Tro, 1929, carrer Independència. Estem preparant una sèrie d'actes per celebrar dit esdeveniment i que en breu vos informarem a tots. I just ho deixo agraïments, molt breu. Alcalde, Vicent, regidor, Òscar, donar-vos les gràcies per l'esforç realitzat amb les falles de Denia i recordar-vos al mateix temps que ens queda una assignatura pendent, el Museu Faller. Falleres majors i presidents i consorts del 2018. Ha estat un plaer. Una convivència de tot un any molt gratificant. Ens sent molt orgullós. Falleres majors i presidents 2019. Endavant. Feu pinya. Però no desatengueu la vostra falla, que és el més important. I sobretot, no oblideu la germanor. A la Junta Local Fallera de Denia, de tot cor i amb lletres molt grans, gràcies a tots. Cors d'honor, Andrea, Marta, Cristina i Billy, Marc, Neus, Tais, Noa, Alba, Sara i Paula. Tan sols dues coses. Una, recordar que aquest any hem fet un gran esforç des de Junta Local Fallera perquè es tinguera més que mai en contra l'esport d'honor. I l'altra, donar-vos les gràcies per la vostra llavor desenvolupada al llarg de l'any. Moltes gràcies a totes. Apartat personal. Agrair a la meva família el que fa 13 mesos decidiren recolzar-me en aquesta aventura. A Miguel, per estar sempre ahí quan fa falta. A Cristina, per l'ajuda desinteressada en recolzar-me aquests dos anys. Sé que està
està costant-li molt despegar-se de la seva falla i li va agrair aquest esforç que està fent. I avui, companyera de Fatigues, gràcies per tota l'ajuda i ànim que es dones. Sé l'esforç personal que està costant i vull que agrair-ho públicament. Amb el permís d'Eva, Roque, José i Rosana. Ara fa un any, una brisa d'aire fresc, dolç, renovador, va entrar en el món faller de Dénia. Una brisa que ha anat envoltant-nos durant tot un any. Acabaven de ser triades fallers majors de Dénia, Melanie Barrojas i Carla Vinaró Jiménez. Eixa alegria, eixa dolçor, espere que no acabi avui. Les noves falleres majors continuaran i nosaltres impregnant-nos d'aquest aroma a falles. Al llarg dels mesos s'han convertit en dos autèntiques professionals de la seva feina, deixant clar la seva interessa, senzillesa i saber estar allà on han estat convidades, dins i fora de Dénia. Doncs només dir-vos això que diu anècdota. Vam estar ahir dispus a ir a Alacant en la proclamació de les belleses del foc i teníeu que veure a Carla com anava explicant i a totes les noves el funcionament del que havien de fer, i és una gràcia. I ahir la proclamació de la bellesa gran d'Alacant, doncs bueno, al final es va convertir en l'acomiadament de la nostra vinguda Melanie. Bueno, com a aprenent de mestre faller, he de posar una nota final a aquestes dos alumnes tan avantatjades. Doncs la nota és un 4. Deuen repetir curs. No, en sèrio. Si haguera de posar-vos una nota, i jo no sóc l'examinador, sinó que és el bon faller, seria de matrícula d'honor. Deixeu el nivell molt alt. Enhorabona, companyeres. I per últim, estimem la Junta, estimem les falleres majors de Dénia i estimem les falles. Gràcies. Al costat de les nostres màximes representants esteu vosaltres, l'acord d'honor, amigues i companyes de confiança, representants també de la nostra festa. Per tal, voldríem donar-vos les gràcies per haver format part d'aquest càrrec. Senyores i senyors, rebam com cal a les Corts d'Honor de les Falleres Majors de Dénia 2018. Elles són les xiquetes Mar Galán Carrascosa, Rocamora Beltrán, Neus Sánchez García, Noa Mas Martí, Alba Tur Marcilla, Sandra Gallego, Paula Cristóbal Ibars,
Mereces Pilar Ramírez García. Marta Fernández Perelló. Moy Vargas. Una vegada més, donar-vos les gràcies per haver compartit l'any al costat de Carla i Melanie, recolzant-les en tot moment i fent que els seus records estiguen lligats als vostres. Senyores i senyors, les Corts d'Honor de les nostres falleres majors 2018. Reunits tots avui ací, hem vingut per a rememorar i acomiadar el que ha sigut el regnat de les falleres que van ser elegides com a màxima representació de la dènia fallera per a l'exercici 2018 i que ara ja poden dir que han ostentat el màxim càrrec que tota fallera desitja en la seva trajectòria dins del món faller. Alegres i orgulloses, heu passejat el nom de la nostra ciutat per tota la comunitat valenciana, de nord a sud, d'est a oest, inclús per altres comunitats, deixant constància de la vostra estima per aquesta festa, amb respecte i cura per tots els pobles als que heu acudit. Fallers, falleres, rebem tots en peu a les nostres falleres majors de dènia de l'exercici 2017-2018. Xiqueta, Carla Vinaró Jiménez. Senyoreta, Melanie Ibarz Rojas. Paraules d'acomiadament a les nostres falleres majors. Jo
Figueres Major de Denia, president de la Junta Local Fallera, regidor de Festes, Port de l'Honor, senyores i senyors, bon dia. La ciutat de Denia ha convidat avui aquest acte a les Falleres Majors de 2018, Melanie Ibars Rojas i Carla Vinaròs Jiménez. Melanie i Carla, teniu el privilegi i la sort de formar part ja de la història de l'Espanya de Denia. I el vostre record romandrà entre les persones que, com jo, hem tingut la sort i el plaer d'estar i compartir amb vosaltres aquest exercici fallit. Permeteu-me recomanar-vos continuar el vostre camí i, com diu Llach en la seva Ítaca, anant més lluny, sempre molt més lluny del demà que ara ja s'acosta. I quan creieu que arribeu, sapigueu trobar noves sendes. Carla i Melanie, enhorabona a les dues, molta sort i que la vostra vida siga i vos porti tot el que desitgeu. Gràcies. Bon dia, Carla. El parle en el meu nom, en el de nosaltres quatre i en el de la nostra falla Campaments. Gràcies per fer-nos a tots partícips del teu any meravellós i del teu somriure que ens ha acompanyat a tota Denia. Gràcies per portar a Denia en lo més alt i per ser tan atenta sempre amb tots nosaltres. Ens veiem a la nostra, a la teua. Falla Campaments per seguir sumant història i vivències tots junts. T'estimem, Carla. Fallera Major de Denia, Port d'Honor, senyor alcalde, regidor de festes, president i membres de Junta Local Fallera, falleres majors i presidents de les comissions, falleres i fallers, senyores i senyors, molt bon dia. El pas del temps ens recorda que tot el que comença té un final. Creieu-me quan vos dic que m'ha costat trobar les paraules per a descriure el grandíssim orgull, admiració, respecte i sentiment de responsabilitat que tinc per acomiadar, tal com es mereix, la nostra màxima representant, Melanie Ibars Rojas. Ens coneixem des de fa molts anys i aquest exercici hem tingut la sort de gaudir la nostra festa juntes i amb la nostra comissió recolzant-nos i pendent de nosaltres. Les paraules que vas escoltar són de part meva i de la nostra comissió. Reconec que conèixer Melanie fa que tota aquesta impressió inicial es convertisca en ganes i il·lusió. Ganes de que tot el món sàpiga que hem comptat amb la millor representant possible per a la nostra festa i representar-la al més alt nivell era un gran somni. I aquest somni ja és, per a tu, una realitat complida. Il·lusió, perquè la majoria dels que ens trobem ací tenim el privilegi de conviure en les falles, d'admirar el seu art, de respirar la seva olor, de sentir el seu soroll. Les falles són força, treball, màgia, tradició, colors, llum, passió, bellesa, durant els 365 dies de l'any. I a més, ens deparen sorpreses, decepcions, alegries, tristeses. Només els que som fallers entenem aquesta bogeria de sentiments que experimentem els que estem enamorats d'elles. Melanie, ets el més pur reflex de tots els elements que acabo de numerar i que fan especial aquesta festa. Tots estan dins de tu. A més, ets eixa dona fallera, amable, graciosa, responsable, dolça, bella, que ens ha representat a tots nosaltres, com també ho ha fet la teua cor d'honor, que ha sabut acompanyar-te. Després d'aquest any emocional en què has inspirat molts moments especials i únics, sols dir-te que tots els que hem sigut protagonistes d'alguna manera
No oblidaré mai l'haver compartit amb tu este exercici faller 2018 i que se'ns quedarà gravat en la memòria per molts motius. I el principal és haver sigut tu el motor que ha dut a terme aquest exercici espectacular. Serà un dels records més importants i proper que tindrem al nostre cor, perquè hem tingut germanor. Una germanor que ha inundat tots els records de la nostra volguda venia fallida i que nosaltres, els fallers, som els responsables de cuidar i d'animar. Som els encarregats d'inculcar-la als nostres menuts per a que ells tinguin l'oportunitat de créixer amb ella. Per finalitzar, espero que t'hagis sentit recolzada per tots nosaltres allà on hagis anat. Melanie, Fallera Major de Dénia 2020. Estem orgullosos de tu. Junta Local Fallera pot fer entrega a nostres falleres majors dels ninots que salvaren de les cendres del monument 2018. En aquest dia tan emotiu per a vosaltres, Carla i Melanie, no sols les falles han volgut retre un homenatge. Hi ha dues persones molt unides a vosaltres que els agradaria dedicar-vos unes paraules sentides i des del seu cor. Carla, escolta amb molta estima. Il·lustríssim senyor alcalde de la ciutat, Vicent Grimal. Autoritats. Falleres Majors de Dénia, Melanie Carla. Cors d'honor. President i membres de la Junta Local Fallera. Falleres Majors i presidents de les diverses comissions de la ciutat. Falleres, fallers, familiars i amics. És un honor molt gran prendre la paraula en un acte tan important com el d'avui. Per a les Falleres Majors de Dénia 2018 i en especial per dirigir-me a la xiqueta Carla Vinarozzi Fimene. Aquest escenari em sembla molt familiar perquè és la segona vegada que tinc l'oportunitat d'estar a aquest privilegiat lloc, ja que vaig tindre l'honor com a Fallera Major Infantil Iniciativa 2010 d'acompanyar a Carla, Melanie i a les seues cors d'honor el dia de la seva exaltació com a falleres majors d'aquesta estimada ciutat. Com passa el temps, Carla? Recordes? Ens van conèixer a Alacant el dia de l'exaltació de la vella del foc infantil 2010, Martina Núñez. Des d'aquest dia va començar una gran amistat que va néixer al gran cor de les falles. Mai oblidaré quan vas arribar amb la teua mirada xicoteta i dolça, quan et vaig donar la mà al teu primer acte. I he de dir que aquella Carla xicoteta que jo acabava de conèixer es va convertir en una gran fallera major de la seua ciutat al veure desfilar per primera vegada aquell gran auditori de la Diputació d'Alacant. Eixe dia de maig, les falles del meu exercici faller ja havien passat i les teues estaven per vindre. Però des d'aquest moment fins al meu acomiadament com a Fallera Major Infantil Iniciativa 2010, en el que tu estaves al meu costat, hem compartit molts actes, tant a les nostres ciutats com al voltant de la Comunitat Valenciana i fins i tot a altres ciutats veïnes. La presentació dels Vendimiadors a Jumilla, les fogueres d'Alacant, amb la seva ofrena a la Mare de Déu del Remei, patrona de la ciutat.
la divertida batalla de Flosa Burriana, de la que recorde a un somriure com el confeti no em deixava vore damunt de la carrossa. I com no, hem disfrutat d'actes Sardenya i a Xàtiva, el tradicional desfile de carrosses, comparses i música, acte del que m'emporta un divertit record, tan gran que de segur que aquest any també estarà Dènia ese dia per a participar al teu costat. Encara que aquesta vegada des d'una altra perspectiva diferent, com a fallera que sóc de la Falla Campaments. La teva visita a la Fira d'Agost de Xàtiva, amb la seva tradició, i un dia més per a recordar, els passats Nadals podrem visitar-les a Melanie i amb la seva família. M'agradaria ressaltar la teva exaltació, en la que es va presentar una invitada que no esperàvem, la Pluja. Però això no va ser un inconvenient per engalanar a la velocitat del vent aquest escenari. Per a rebre, junt a Melanie, amb tots els honors i l'estima de tots i totes els fallers. I fins i tot les juntes locals d'altres ciutats, entre les quals estava la meua, la Junta Local Fallera de Xàtiva. Veritat que si recordes aquest dia, tornes a escoltar un dels aplaudiments més bonics que has rebut en la teua vida? Carla, el record és radiant, amb el teu traje blau lion, amb una llum i una emoció que ens arribava a tots els presents. A més, destacaria la teua serenitat i maduresa. I com no, les xiquetes que formen la teua cor d'honor. Sara, Alba, Paula, Noa, Thais, Mar i Neus. Amb les que he tingut l'oportunitat de compartir moments amb tu. A la teua ciutat, com el dia de la crida i suport de Germanol. Ni d'emoció a l'escoltar les teues paraules junt a les de la teua fallera major Melanie al balcó de Dènia. Eixe dia van fer allò que menys ens agrada. A més, després de l'any, ballar al so de les falles. Hem gaudit de l'emoció de ser les màximes representants del col·lectiu infantil de les nostres ciutats en moltes exaltacions i actes. Dies de nervis, emocions irrepetibles, cansanci i el més important, Carla, hem tingut l'oportunitat de somiar un poquet les falles juntes. Arribat aquest moment, no et preocupes, perquè et convide a mirar enrere, a pensar i disfrutar dels records dolços de tot el que hem i has viscut. I saps què? Que sempre que vulguis podràs admirar la teua banda, que t'ha acompanyat aquest any per acreditar-te com a fallera major infantil de Dènia 2018 en qualsevol lloc. Jo guardo la meua amb molt de carinyo des del dia del meu acomiadament i quan oficialment tinc l'oportunitat de desfilar amb ella, la sensació és màgica. És una sensació tan especial com la que tinc jo en aquest meravellós moment. Així, a la teua ciutat, a tindre l'oportunitat de dirigir-te aquestes paraules que amb molt de carinyo he preparat per el dia del teu acomiadament. Mil gràcies a la teua família, als teus pares José i Rosana i als teus germans Laia i Joel per fer-me sentir una xiqueta especial que avui ja es fallera de Dènia. Recorda, Carla, que junta els bonics aplaudiments de la teua exaltació i amb uns altres que mai oblidaràs, perquè tenen uns ingredients especials, afecte, estima i una gran cercania. Són els aplaudiments d'avui, del dia del teu acomiadament, que amb sentiment faller et diuen un fins sempre. Carla i Melanie, les vostres vides estaran unides per les falles d'aquest 2018. Guardeu per sempre en els vostres cors tots els moments que heu viscut, perquè quan passi el temps i els recordeu, descobrireu que el somni va ser real. Jo guardaré al meu cor aquest dia en el que he tingut el privilegi de dirigir-me a tu, Carla Vinaroz i Jiménez, per sempre fallera major infantil de Dènia 2018. Moltíssimes gràcies de tot cor.
Fallera Major Infantil de Xàtiva 2017, les seues paraules. Sabem que Carla les guardarà per sempre en el seu record. Melanie, aquests instants són per a tu. Moments, com els viscuts d'aquell instant que vas decidir presentar-te a la Junta. Emocions, com les sentides quan les falles de la ciutat et van escollir com a la nostra regina. Lliçons, que ens ajuden a créixer com a persones i ens fan aprendre a veure les coses de manera diferent. I records. Records, en aquest cas, d'un any inoblidable. Any que n'imaginaves en els teus millors somnis que viuries. Recordes allà pel 2011 quan et deies: mira que t'agrada, jo no podria estar en la Junta. 6 anys després no feies més que preguntar-me: Patri, què faig? Vaig a la Junta o no? Jo sabia que acabaries anant, poc quedava d'aquella Melanie que no volia cap càrrec per la seva part a parlar en públic. La meva resposta sempre era la mateixa: espera a veure qui és president de la Junta. En fer-se públic que Benavente assumiria la presidència de la Junta, no vaig dubtar i de seguida et vaig dir que deuries anar, que anava a ser un any molt, molt bonic. Anaves a estar rodejada de quasi les mateixes persones que van fer del meu any de Junta un any inoblidable. Mai oblidaré aquell 26 de maig. En principi, anava a ser un divendres més a la feina, amb les nostres xerrades, però a poc els nervis començaven a aparèixer. Els millors desitjos d'alguns papis o les bromes de Santi i de Massó en la porta del col·le abans d'anar-nos a casa van fer que començàrem a ser conscients de que quedaven només unes poques hores per al gran moment. Puntuals a la cita, allí els tenies a tots, per si de cas s'enganyaven. El meu mal de panxa, com sempre, no es podia mesurar. I del de Roque ni parlem. Trobo que no l'he vist mai bufar i caminar tant com aquella nit a casa. Totes les mirades estaven posades en el teu mòbil. Vaja, eixe que van sentir tot sonat i no van voler que agafares, pensant que era una broma. Doncs en la ràdio encara estaven llegint l'acta. Jo pensant que era l'hospital, un número tan llarg, qui devia ser? Mil·lèsimes de segons van passar quan vas reaccionar i et vas dir que l'agafares, però ja era tard. De seguida va sonar el de ta mare i els crits i l'eufòria van invadir-te a casa. No sé com vas poder aguantar el tremolor de les mans mentre gravava aquell moment tan màgic, ja que estava quasi més nerviosa que tu. Vas penjar i em vas abraçar plorant com una xiqueta menuda. Mai t'havia vist així. En aquest moment no eres conscient de tot el que estava per vindre, però acabava de començar l'aventura més gran i enriquidora de la teua vida. Com en tota aventura, hem trobat pedres pel camí, però has sabut assumir cada repte sense cap mostra de feblesa o desànim. El teu somriure no ha deixat d'encisar el teu pas. La llum que desprèn la teua mirada ens ha captivat. Ja has fet, amb la teua dolçor i simpatia, que les falles de Dénia estiguin tan ben representades com es mereixen. No sols en la nostra ciutat, sinó per tota la comunitat, per Múrcia i fins i tot per Madrid. Tots aquests atributs fan que sigues mereixedora del títol de Fallera Major de Dénia i que avui sigui molt difícil acomiadar-se de tu. Al teu costat i admirant el teu moment, sempre has tingut a Carla i a les vostres famílies. Sens dubte, estic segura que aquest ha sigut el millor regal, poder compartir-ho amb tots ells. I com no, amb els membres de Junta. Eixe grup de persones que han treballat dia i nit per fer que el teu somni fora més màgic si cap i que t'aprecien tant com tu a ells. No saps l'orgull que he sentit en veure't en cada desfilada, el que m'ha costat aguantar-me les llàgrimes d'emoció en cada moment. I la il·lusió que m'ha fet que em feres partícip de tot el que comporta ser la màxima representant de les falles de Dénia. Avui posem punt i final a una història que t'ha donat tant com t'ho has donat, de la qual has après i t'ha fet créixer com a persona. Però comencen nous reptes, nous objectius, noves il·lusions i noves metes. Com sempre, estaré al teu costat, donant-te la mà quan t'ho necessites. Obri els ulls, Melanie.
i observa tot el que tens al teu voltant. Guarda cada paraula d'estima, guarda cada moment màgic i deixa anar tot allò que no val la pena. Avui és un dia molt especial, quedem tots rendits als teus peus. Amics i fallers de la ciutat, acomiadem com és degut a la fallera major de Dénia 2018, la senyoreta Melanie Ibars i Rojas. El seu concepte i l'afecte transmès en les seues paraules. Carla i Melanie, és el moment de que escoltem tots les vostres paraules a canvi acomiadant-vos com requereix del vostre regnat. Autoritat, cor d'honor, president i membres de la Junta Local Fallera, càrrecs de diferents comissions de la ciutat, fallers i falleres, amics i familiars, bon dia a tots. Sense adonar-nos, ha passat tot un any tan ràpid i tan bonic que crec que seguim somiant des d'aquell 26 de maig. Així estem, un any després, per obrir-vos el nostre cor. Quina tasca tan complicada la d'avui, transmetre els sentiments que hem manifestat durant aquesta travessia i a més fer-vos arribar la grandària del nostre agraïment a cada un de vosaltres. El millor de regals que una fallera pot tindre, sense dubte, és aquell. Que enguany hem sigut nosaltres les privilegiades d'experimentar-ho de primera mà. Coneixíem la nostra festa, per aquests 12 mesos ens han servit per a descobrir algo nou cada dia. Ens vàrem endinsar en aquesta aventura amb cor i ànima des del primer moment, assumint la responsabilitat i el compromís amb les falles amb molta il·lusió. Ha sigut tot un orgull representar a la nostra estimada Dénia allà on ens han convidat. Ens han contagiat altres maneres d'entendre les falles i ens hem enriquit d'altres festes, tradicions i cultures, amb la seva gent i les seues representants, amb les que guardem moltes anècdotes i vivències que mai oblidaré. Xiques, que afortunades les vostres festes per haver comptat amb grans ambaixadores i que afortunades nosaltres per haver viscut el nostre somni al vostre costat. Durant aquesta trajectòria hem crescut com a dones valencianes. Hem après i hem viscut l'essència de l'esperit faller, sempre rodejades de grans persones. En primer lloc, és impossible no donar-vos les gràcies a vosaltres dos, Vicent i Òscar. Ens haveu contagiat l'estima per la ciutat, per saber fer i per les coses ben fetes. Gràcies per cada gest amable que haveu tingut cap a Melanie i cap a mi i fer que tot siga més senzill per a nosaltres, a pesar de les inclemències meteorològiques que ens han acompanyat. Agraïm també públicament a l'equip de bombers, policia i protecció civil que vetllen per la nostra seguretat, a les nostres indumentaristes que cursen il·lusions, així com a tots els mitjans de comunicació que fan que cada notícia fallera arribi a tota la comarca, mostrant la grandesa de les falles a Dénia. Aquesta efemèride ens ha permès conèixer diferents associacions i entitats culturals, religioses i festeres. Ha sigut un honor per a nosaltres ser partícips dels vostres actes. Gràcies pel tracte rebut. La magnitud de la nostra estimada festa en Dénia no seria possible sense la important tasca que any rere any realitzen les diferents comissions, superant-se cada exercici i donant-li més rellevància a la nostra ciutat.
mostrant que no hi ha ideologia, gènere o nivell social que es diferencie quan tenim algo tan gran que ens uneix, la nostra passió per les falles. Nosaltres hem tingut la sort de sentir el calor en cada barri faller. Els que agraïm el seu recolzament i el seu tracte fem-nos sentir sempre en la nostra casa. Hem compartit aquest exercici amb les representants de les 11 comissions, amb les quals hem pogut descobrir la grandesa d'aquesta festa, la grandesa de cadascú d'ells. Presidents i falleres majors! Sou l'essència de les falles, amb els que hem compartit la il·lusió d'aquest 2018. Ens sentim plenament orgullosos de vosaltres i us volem agrair cada bonic record que haveu sumat al nostre any. No ens oblidarem mai de l'equip de persones que ha dut endavant este meravellós any, junt amb tu, veramente. Un grup de gent treballadora que ha anat més enllà i avui considerem amics. Ens han fet aquest camí més fàcil amb la seva atenció i mostres d'afecte cap a totes nosaltres. Han treballat incansablement per el bé de la nostra festa i volem manifestar-vos el nostre reconeixement per la vostra entrega i esforç. Gràcies de tot cor a tota l'executiva de la Junta Local Fallera. Benavente, hem vist brillar la il·lusió als teus ulls en cada moment que hem compartit. Has sigut l'encarregat de guiar-nos i acompanyar-nos en aquesta aventura. Un home que ens plena d'anècdotes i tradicions, com això de pegar-li dos voltes a les rotondes. O anar fins al Morall a fer-nos una orxateta. Bromes i molt de comboi han format part de cada instant viscut al teu costat. Gràcies per confiar en nosaltres. Gràcies per transmetre'ns tanta seguretat. Et recordarem amb molta estima com el que ets, el nostre president. I company! Per a tu i per a la teva família, que en tan bé ens han acollit, sempre tindrem les nostres millors paraules. Cristina, Miguel i Puri, ací teniu una família fallera per sempre. A més, durant aquest any hem estat molt bé acompanyades per 11 senyoretes. Igual d'important i prioritzada és la tasca que han desenvolupat les nostres cors d'honor. Regalant els seus bonics somriures i la seva elegància allà on havem anat. Sou dignes representants de les nostres falles. Mai haguera pensat que el meu somni anava a complir-se i molts menys que tindria la gran sort de compartir-lo amb vosaltres. Mar, Neus, Tais, Noa, Alba, Sara i Paula. Juntes hem viscut moments inoblidables, moments divertidíssims i també moments de cansanci, però sempre acompanyats dels vostres somriures. Durant aquest any, haveu demostrat a Denia que sou unes grans falleres i em sent molt orgullosa d'haver compartit amb vosaltres. Vos estime. Andrea, Cristina, Marta i Filip, l'estima que sentim cap a les falles va fer que en finalitzar el regnat en les nostres comissions continuarem amb aquesta aventura, vivint un altre any inolvidable juntes. Espero que guardeu amb estima a vosaltres i les vostres famílies els records d'aquesta experiència única i meravellosa. Avui comença un nou cicle, però el 2018 sempre serà nostre. I si hi ha algú que es mereix un reconeixement especial, aquestes són les nostres famílies. El seu suport ha sigut essencial, necessari i imprescindible. A la meva família, cosins i amics, que tant m'han recolzat durant aquest any.
anant d'ací cap allà. Sos per dir-los gràcies. Sempre estareu en el meu cor, juntament aquest any. En especial tu, tia Carmen, que tanta paciència has tingut. Als meus pares, dir-los que estic molt orgullosa d'ells, per fer-me una gran persona divertida i en alguns moments un tant revoltosa, però sots vosaltres sabeu comparar-me. Moltíssimes gràcies per estar al meu costat quan ho necessito. Als meus tetes, què dir-vos? Laia, tu sempre has estat amb mi. Cuida cada detall. I Joel, encara que no t'agraden molt les falles, quan et dic que te prepares, tens que fer-me cas. Luchi, no m'oblide de tu. No parlem el mateix idioma, però t'entenc perfectament quan et desperté amb tot el convoy faller. Eres una gran gossa i tots junts som una gran família. Vos estime. Família i amics, tots vosaltres vareu decidir somiar en mi, fer el meu any el vostre. Han sigut 365 dies de viure a un ritme frenètic, de compartir sentiments i nervis. No imagineu lo important que ha sigut per a mi el vostre suport i voleu-vos gaudir quasi tant com jo. Tinc la sort d'anar sempre de la mà de dues persones excepcionals, com són ma mare i la meva germana. Sense elles res seria possible, perquè fan cada somni una realitat. Vos estime. A més, he tingut al meu costat a un home incansable, que ha dedicat el seu temps amb il·lusió i constància per a que la realitat superara l'imaginable. Una persona que m'ha ensenyat amb mostres d'afecte grans valors, i al que vull donar les gràcies per fer més màgica aquesta travessia. És el moment d'acomiadar-nos una de l'altra. Melanie, sempre amb aquest somriure dibuixat en la teua cara, aquest somriure que a tots ens has enamorat. Has sigut una gran fallera major, i els fallers així t'ho han fet saber. Amb totes les mostres d'afecte cap a tu, perquè saben que t'has entregat a la festa de les falles en cos i ànima, i que has representat el món faller de Dénia amb orgull i estima. Melanie, tu i jo, sempre juntes i de la mà, perquè així és com ens agrada viure tots els actes, juntes, per poder compartir com confidències, nervis, rialles i milers d'anècdotes. Sempre s'estan pendent de mi, donant-me consells, animant-me, buscant el millor somriure i gaudint al meu costat de cadascú dels actes que hem compartit. Gràcies a tu i a la teua família, Eva, Roque, Esther i Rafa, per donar-me tot el vostre afecte i comptar sempre amb mi. Gràcies per deixar-me ser la teua xicoteta protagonista d'aquest conte que hem escrit juntes en la història fallera de Dénia. Hem viscut un somni, el que ara ens toca despertar, però no oblides mai que sempre romandre al teu costat. Et vull moltíssim. Carla, sé que no t'he de traure cap llàgrima amb aquestes paraules. Tan sols vull que les guardes al teu coret, al igual que jo, Eduard, a tu i a la teua família en el meu. Ha sigut tot un honor per a mi estar acompanyada de tu durant tot aquest viatge. Doncs has sigut la companyera perfecta d'aquest meravellós somni. Hem compartit rialles, vivències, però sobretot mirades i complicitat. La teua naturalitat ha conquistat el meu cor i un milió de records es uniran per sempre. Saps que sempre estaré al teu costat
per a continuar veient com aconsegueixes cadascun dels objectius que et proposes al llarg de la teua vida. Gràcies a tu i a la teua família per la confiança i l'afecte que m'heu demostrat. I dono gràcies a aquest 2018 per haver-vos creuat el meu camí. Formeu part d'aquest regal que m'han brindat i és que haveu sigut un gran equip. No m'acomiade de vosaltres perquè sé que la nostra amistat no ha fet més que començar. No volem posar fi a la màgia que ens envolta, però el pas del temps ens recorda que tot el que comença té un final. Ha arribat el moment de tornar a les nostres comissions, eixes que ens han vist créixer i ens recolzat durant el nostre regnat, convertint-nos en les falleres que som avui. La festa renaix i el cicle continua. És moment de compartir aquest viatge amb dues noves dignes representants de la ciutat. Us desitgem molta sort a les noves candidates. Passe el que passe, gaudiu d'aquesta meravellosa experiència. Per sempre romandrà en els nostres cors aquest inesperat 2018. Hem tingut tot un any per a viure-ho, però tenim tota una vida per a recordar-ho. Emocions a flor de pell. Sentiments barrejats. I agraïment etern cap a les falles. Fins sempre. Melanie. I Carla. Arriba el final de l'acte. Carla, Melanie i Cors d'Honor. Ha arribat el moment en què heu de posar un final al vostre regnat. Penseu en tots els vostres moments que l'any vos ha regalat. Guardeu-los tots al vostre record. Doncs així el somni que pensàveu estar vivint s'haurà convertit en realitat. Perquè recordeu, res comença si mai acaba. Heu sigut estandard viu de la nostra ciutat, en cadascun dels llocs que heu visitat. Ambaixadores de la nostra volguda festa, de la nostra dènia. Els vostres cors han bategat fort, il·lusionats, amb milers de sentiments nous. No oblideu mai el privilegi que la dènia fallera us va otorgar. Assistents del món faller, moltes gràcies per la vostra companyia. Esperem que hagin gaudit d'una bona estona. Demanem que no abandonen els seus seients fins que no hagi finalitzat el nostre himne i nostres cors d'honor i falleres majors hi hagin avançat pel corredor central. Gràcies i molt bon dia.